Sempre m'han agradat les coses joves, fresques, brillants, que siguin actuals, que m'ho facin passar bé, amb un toc sutil. Que pugui compartir. I 100% d'equip. Xarel·lo Penedès. Penedès, l'origen del nostre vi. En el programa d'avui parlarem de la poda amb el viticultor Francesc Pasqual. Visitarem l'Oixarel, un celler innovador amb molta història, i tastarem dos dels seus productes més destacats, la Maltea Blanc 2012 i el vi escumós Refugi. La poda és el procés en què s'eliminen les parts del cep que no interessen per tal de regularitzar la producció i obtenir bones collites. A l'hora de podar cal tenir en compte diversos aspectes relacionats amb el tipus de vinya i el producte que volem obtenir. L'acció de la poda és una acció de gran importància perquè en ella definim molt el tipus de raïm que volem. No podarem igual un tipus de raïm que va destinat per un vi jove que el que va destinat a envellir, que el que va destinat per un cava jove que per un cava de criança. O sigui, cada producte desitjat té el seu tipus de poda. Durant l'hivern, quan el cep ja ha deixat caure tots els pàmpols, es realitza la poda en sec. A l'hora de podar el que fem és tallar els sarments que tenim de la collita anterior de manera de disposar aquests sarments d'una manera uniforme amb el cep, de cara a que les fructificacions de l'any que ve, de la collita que estem definint en aquests moments, ens quedin disposades de manera lògica amb l'espai. No ens interessa que ens quedi tot apinyat aquí, ni tot apinyat aquí, ni tot apinyat aquí, sinó que ens interessa repartit de manera homogènia. Ben entrada la primavera, quan els ceps estan en plena època de brotació, es du a terme la poda en verd. El que entenem com a poda en verd engloben tres accions. Una és l'esporga, que és fer caure brots que no ens interessen. L'altre és el despampolat, que és treure els pàmpols que toquen el raïm per tal d'airejar el raïm. I l'altre és el descavallat, que el descavallat consisteix en treure els brots secundaris de cada sarment. Les tres accions de poda en verd es fan a mà. Tot i així, alguns cellers han optat per mètodes diferents. El despampolat, concretament, tenim dues altres maneres de fer-ho. Un és amb una màquina que el que fa és xuclar el pàmpol i l'elimina, i l'altre és mitjançant ovelles. Les ovelles, en el moment que es realitza l'esporga, que és el mes de juny, en aquell moment només es mengen la fulla i el raïm en aquell moment està molt verd i ni tan sols el toquen. Vull dir, és una cosa bonica de veure. A l'hora de podar cal tenir en compte diversos factors, com per exemple la varietat, que ens influirà en la mida del tall. Podem podar d'una manera més curta, és a dir, deixant pocs borrons, poca fructificació. Això es realitza per les varietats que de per si produeixen molt, tipus Can Macabeu i tipus Parellada. Per altra part, tenim una poda més llarga, que aquesta poda la fem amb varietats que per elles mateixes produeixen poc, com pot ser un xarel·lo, com és el cas, o un chardonnay. La finca de Can Maiol està situada a pocs quilòmetres de Vilafranca del Penedès. La família Mitjans hi ha treballat les terres des de fa 5 generacions. Actualment és en Josep Mitjans qui, amb perseverança i dedicació, manté ben viu el fruit que van iniciar els seus avantpassats. El tema de les vinyes ja ens ve des dels pares dels avis i els avis dels avis. Des de fa 5 generacions que sempre ens havia treballat la vinya, elaborant el vi, i el venien a Doll, com la majoria de masies catalanes. Aleshores, és fa 25 anys que aprofitant que teníem un refugi antiaeri, diem, ostres, jo tenia 14 anys i li dic al meu pare, ja que tenim les vinyes, elaborem el vi, ostres, provem de fer 1.000 ampolles a casa, ni que sigui pel consum propi, no? El celler s'anomena l'Oixarel, un mot que prové de la varietat de raïm més abundant de la finca, el xarel·lo.
El nom de la finca de la masia és Masia Can Maiol, el nom de la família és Mitjans. No ens agradava posar el nom de Masia Can Maiol perquè ja hi havia moltes cases comercials que portaven el nom de Masia no sé què o no sé quantos. I degut a que la finca havia sigut sempre una finca que pràcticament el 90% de xarel·lo, vam pensar, ostres, si agafem i posem el lo davant, xarel·lo, lo xarel, doncs ostres, sembla que soni bé, no? En Josep Mitjans és un apassionat de la seva feina i cuida amb detall tot el procés d'elaboració dels seus vins. Fa agricultura ecològica i biodinàmica, intervenint el mínim possible a la vinya. Estem treballant amb coberta vegetal, però coberta vegetal salvatge, no? O sigui, les pròpies flors, plantes, herbes que neixen, les deixem créixer i quan veiem que la planta està patint, el que fem és la seguem. Treballem amb uns productes biodinàmics, com és el 500, que es fa amb la banya d'una vaca, que es dinamitza la terra. Es treballa també seguint els ritmes dels planetes i de la lluna. En definitiva, una mica per quan tanqueu, amb l'agricultura biodinàmica, el que intentem és transmetre una mica el terroir, el territori dins la botella. La inquietud d'aquest viticultor l'ha portat a experimentar diversos mètodes d'elaboració, com per exemple el vi fermentat en àmfores o la refrigeració de botes de fusta. Hem descobert que és un envàs fantàstic, és un envàs noble, com ho pot ser també una bota, deixa respirar el vi, en manté, per l'efecte que deien els pagesos, l'efecte càntir, manté sempre la temperatura del vi molt fresca i a més no tenim cap influència externa, com podria ser una bota, ni que sigui una influència bona o dolenta, però no tenim cap influència ni de torrats, ni de vainilles, ni de fruits secs, tenim més en estat pur del vi. Durant la Guerra Civil, l'aviació republicana va construir un refugi antiaeri al costat de la finca. Actualment el refugi s'utilitza per elaborar els vins escumosos, com el 109. Aquí tenim el 109, ha sortit al mercat sense esborjar, amb les mares a l'interior, que realment són protectores de l'oxidació. Poder tastar aquest escumós de més de 10 anys de criança amb les mares, a mi em transmet molt més el territori. Actualment, l'Oixarel exporta a diversos països d'Europa i té en el seu catàleg més de 15 referències. Estem també als Estats Units, estem al Japó, buscant el mateix perfil d'importador, que són els que tenen la sensibilitat per buscar i per vendre els productes que fem nosaltres. O sigui, no estem en grans superfícies, estem en petits importadors que busquen i defensen el teu producte i l'entenen, i aquest és el nostre perfil de client. Aquest petit celler ha aconseguit fer-se un lloc dins del món vitivinícola gràcies a la feina ben feta i a la tenacitat del seu ideòleg, en Josep Mitjans, un viticultor inquiet que any rere any ens sorprèn amb nous projectes. En el tast d'avui degustarem dos dels productes més destacats a l'Oixarel, la Maltea Blanc 2012 i el vi escumós Refugi. La Maltea Blanc 2012 és un vi elaborat 100% de garnatxa blanca procedent d'una sola finca situada a 600 metres d'altitud. Aquesta és la Maltea 2012 de l'Oixarel. Un vi fet de vinyes a més de 500 metres d'altura, de la part interior i més alta del Penedès. Un vi fet de garnatxa blanca, un vinet amb intensitat de color més aviat baixa, amb bastanta brillantor. Aquesta brillantor ens denotarà frescura, frescor. Un vi amb un ribet també grisós, com tots els vins joves, i amb bastanta agilitat amb copa. Un vi que amb nas ens ha de marcar molta fruita blanca, sobretot molta pera. Un vi que ens ha de transmetre del lloc on prové, d'aquesta zona de més 500, una zona amb més alçada, una zona amb una inversió tèrmica, una diferència entre la temperatura del dia i la temperatura de la nit més marcada. Aquestes zones més altes normalment ens tindran raïms amb més acidesa i aquesta acidesa ens transmetrà més frescor. Tots aquests vins que tinguin més aviat lleugeresa, poseu-los en plats lleugers. L'art del maridatge consisteix en buscar l'equilibri entre el plat i el vi. A vins lleugers, plats lleugers, a vins més contundents, plats més contundents. El segon vi que tastarem és el l'Oixarel Refugi Reserva Brut Nature, un escumós elaborat amb raïms procedents de vinyes velles de xarel·lo de més de 70 anys. Tenim un escumós fet de xarel·lo i de chardonnay, amb el chardonnay amb un pas per bota primer. O sigui, en el vi base l'han envellit primer amb barriques de roure i després,
Fet el cupatge, l'han posat dins l'ampolla i ha fet la segona fermentació, la que fa que tingui aquesta escuma. En el cas dels escumosos hi ha una cosa que el caracteritza, que és el rosari. El rosari és aquesta cadena de bombolles que ens sortirà pel mig de la copa. Veurem que normalment el fet d'haver estat envellit durant cert temps, en el cas dels escumosos d'Eu Penedès, com a mínim durant 15 mesos, farà que el color sigui una mica més intens que els blancs joves, no? Ja començarem a parlar no de grocs llimona, sinó de tocs més tirant a daurat. Amb nas tindrem una part de fruita, una fruita una mica més madura, perquè aquests aromes primaris del raïm han passat un temps d'envelliment, i sobretot el que ens caracteritza és la criança. La criança en ampolla, aquestes notes de les mares, més torrats, més fruit sec, una mica de brioixeria també. A la boca trobarem que de cop el carbònic ens crea un emús, s'estén, ens omple tota la boca, i a més, aquest carbònic ens marca una mica més l'acidesa. Això el fa ideal per acompanyar plats més aviat amb sensacions greixoses, amb guisats, amb rostits, amb uns braons o amb un xai al forn o amb un garrinet, i acostumem a posar vi negre. Proveu-los amb un escumós. Ens desgreixa molt bé, no ens emmascara gustos i és una experiència molt, molt interessant. La setmana vinent, el viticultor Joan Esteve ens explicarà les característiques de la verema al Penedès. Coneixerem Domènec Vidal, la marca que Vallformosa ha creat per promocionar els seus vins. I tastarem els vins Masia Freyer Parellada Moscat 2013 i Masia Freyer Xarel·lo Chardonnay 2013, de Domènec Vidal. El poc fet però no molt vermell sense salsa pel Miqui. El molt fet amb doble de salsa i verduretes per la Marga. I el tallat per la meitat ni molt ni poc fet sense sal, sense pebre, amb unes gotes de balsami per l'Eli. Per sort amb el vi, tots ja estem d'acord. Penedès, Penedès, l'origen del nostre vi.